L'IPUN és una mica el punt d'informació juvenil que serveix per portar tota la informació que els joves poden necessitar de la comarca, com de la Generalitat, per entendre'ns, i bueno, els hi portes aquí i els hi ofereixes com a porta d'entrada tota aquesta informació. A més d'informar sobre tots els recursos educatius que els alumnes poden trobar a les xarxes, els joves tenen a la seva disposició documentació d'interès sobre universitats, cicles formatius, sortides professionals i molts altres assumptes. A més, durant la visita al centre educatiu, la dinamitzadora juvenil planteja un tema d'interès al voltant del qual, a través de diferents activitats, els joves aprofundeixen en el seu coneixement. El primer trimestre el bloc era Cuida i Cuida't i tractàvem bueno, els hàbits saludables, relacions sanes i una mica cap a aquesta línia de cuidar-se. El segon trimestre estem fent una mica les perspectives de futur i el món actual i hem tractat temes com les xarxes socials i les TIC, hem tractat les perspectives de futur i també l'igualtat d'oportunitats. I finalment el tercer trimestre tractem la participació i bàsicament farem voluntariat, mobilitat, propostes que poden fer a l'estiu. Després de 3 anys en funcionament, el punt d'informació juvenil mòbil és una iniciativa molt ben rebuda als instituts de la comarca. La voldrem molt positiva perquè ve gent exterior al centre, que solen ser monitors que tenen molt de ganxo, que connecten molt bé amb els alumnes i llavors sempre que ve una persona de fora que tracta temes d'aquests importants per la salut de la mainada, doncs ells estan més receptius i va bé en aquest sentit. L'IPUN és una de les moltes actuacions que coordina el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa. El Servei de Joventut Comarcal, a més de les accions que es desenvolupen directament als municipis, també treballa amb els joves de la comarca des de l'Ideal, oficina jove de la Garrotxa, ubicada a Olot, concretament al número 6 de la plaça Clarac. L'Oficina Jove de la Garrotxa és l'espai on informar, assessorar i orientar i recolzar les persones joves en tots els àmbits del seu desenvolupament. Atén el jove en primera instància i deriva algun altre servei especialitzat sempre que sigui necessari. El que fem des de la ciutat d'Olot és centralitzar tota una sèrie de polítiques, d'informacions, d'assessorament que els tenim centralitzats en l'espai Ideal. Per què? Perquè també hem posat l'oficina jove. Per què? Perquè qualsevol jove que vulgui informació, assessorament o fins i tot d'explicar què s'està fent a la ciutat, tant a nivell laboral com a nivell doncs, de lleure, com a nivell d'educació, doncs allà se'l pugui donar una primera informació. Doncs també des de l'Ideal que fem, treballem per acostar-nos als joves i tenim dos projectes, que és l'IPUN i les xerrades als instituts, que què fem? Doncs que tots els tècnics comarcals de joventut es desplacen als instituts per fer els projectes d'informació juvenil que creiem que està bé doncs, anar al seu territori i explicar-los el que hi ha perquè, en tot cas, si tenen alguna cosa, doncs puguin venir a buscar la informació a l'oficina jove. La salut també és un tema que importa als joves. Cada dilluns, de 4 a 8 i dimecres, de 5 a 7, està en funcionament el servei Tarda Jove, on una llevadora es posa a disposició dels joves per respondre, de manera individual, tots aquells dubtes i qüestions que els puguin preocupar, relacionats amb la seva salut i sexualitat. No portem bates blanques, estem com ells, propers, i els oferim la mateixa qualitat de servei. Vol dir capacitat de decisió, intimitat, respecte, confidencialitat i accés al mateix servei que estarien a l'hospital. I des d'aquí hi ha coses que ja les podem resoldre aquí mateix, perquè al costat tinc una sala on podem fer l'exploració bàsica. Si cal alguna cosa més, la puc derivar a l'hospital, al servei que faci falta, però a vegades és un anàlisi de sang i el puc tramitar directament aquí. Facilitem preservatius gratuïts a tothom que ve aquí. No tenim límit d'edat per la banda inferior, sí que tenim un límit d'edat que és 25. A 25 anys pensem que nois i noies han d'estar normalitzats i accedir directament. Quins són els motius pels quals venen aquí? Por, dubtes i neguits per les primeres relacions sexuals, retards amb la regla a les noies i por a estar embarassades, i informació sobre anticoncepció i malalties de transmissió sexual. L'actuació sobre joves a Olot i Comarca no es limita a Tarda Jove. Continuem cada any visitant tots els tercers d'ESO de tots els instituts d'Olot i Comarca. Sigui el seu institut, sigui el propi municipi a través dels diferents espais joves existents a la comarca o a l'oficina jove l'Ideal, el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa treballa perquè els joves de la comarca tinguin al seu abast tota la informació i les respostes que necessiten a totes les seves preguntes.